El formatge vell de Menorca ha passat a ser l'únic formatge que hi havia a l'estiu a ser un producte gourmet reservat per a paladars exigents. No es tracta del més venut, però sí del més apreciat per als vertaders amants del formatge d'aquí i de fora. És de textura seca, de gust intens i fins i tot picant. És trencadís, casa molt bé amb la fruita i una delícia per als entesos en aquest producte. El formatge vell de Menorca va una passa més enllà del curat i sedueix cada vegada més els visitants per la seva potència i rotunditat al paladar. De fet, en Diego no troba paraules per descriure-ho. No ho sé, li trob, no sé què t'he de dir, però li trob algú qui m'estira. A vegades quan no en tenen, doncs t'has d'endur el que hi ha. Però tendre no me n'endur mai perquè no m'agrada i a mi és bé una emergència, diguem. Compten que antigament gairebé no es produïa formatge semi a Menorca, només hi havia formatge curat després de Sant Joan. Per als fillets era massa fort i per això se'l menjaven amb figat. La tècnica continua sent tan senzilla com ancestral. El primer el tenen dins les càmeres, dins els sacaderos, i quan té dos mesos i mig, dins hivern, el pujant cap aquí dalt i ja agafa una temperatura ambient, diguéssim. I controlant que no tingui ni moltes corrents, que no tingui molt de llum, ni tingui molt de fred ni molt de calor, intentam que aquell vagi fent el seu curs fins que quan fa 5 o 6 mesos que el tens aquí dalt, ell fas canvi de temperatura que va fent el temps, agafes el calor i després quan té comença a tornar bé. Aquest producte avui està considerat un element estrella per als formatgers gourmet i per norma general la degustació va acompanyada de fruita com raïm o meló.